Tantes vegades hem contat a Terra Viva que falta relleu generacional, per exemple a la pesca, que quan aquest relleu generacional es produís també ho hem de contar. I este és el cas d'avui. Mira, Carolina, ja tenia ganes que em donares pas en aquestes rodes meteorològiques per a dir-te que així jo tinc un dia preciós. Què ha passat per a tindre això? Això és la combinació de massa calor i massa pluges. Vos ho contarem tot d'ací a uns minuts. En el Terra Viva d'avui també estarem a Guadassuar per a parlar. Mireu les 4 opcions. Àlex, Joan, jo crec que una d'elles la podem descartar ja. Sí, molt minuciós. I, per cert, és un treball que s'hauria de fer un poc més tard, però per culpa de la sequera, alguns viticultors l'estan avançant. De si plou o no plou i quin és l'estat dels embassaments. A una banda tenim amelers ben joves, quants anys tenen? Pues 7 o 8 anys deuen tindre. I a l'altra banda tenim unes garroferes espectaculars que tenen... Lo menys 100 anys. Bona vesprada, Joan. A les portes de l'estiu fem una radiografia de la situació de les platges de la Comunitat Valenciana perquè 3 de cada 4 platges estan patint regressió. Què vol dir? Que s'estan quedant sense arena. I una de les que ho està patint de forma més acusada és esta platja de les Deveses de Dénia, on la mar està tocant pràcticament les vivendes. Què diuen els experts? Que un dels motius és el canvi climàtic. El nivell del mar està pujant i cada vegada també tenim temporals més intensos i amb més freqüència, però hi ha altres motius. Gràcies, Rafa. És a dir, que es farà venda directa. Això perquè es fa per a contribuir a incrementar el marge de benefici dels llauradors. José Manuel. I poc més, no parles de guanyar-nos diners. No. Parles de viure. De viure. És el cas d'aquell gegant verd, un vell conegut del programa. I qui té moltíssima informació és Emilio, que és guia oficial de la Comunitat Valenciana, guia turístic. Emilio, bon dia. Muy buenos días. La mar ens deixa avui la seva cara més amable, més tranquil·la, una mar totalment encalmada, però l'últim temporal de llevant ha tornat a engolir-se literalment esta platja, la platja de la Goleta. Caragol de punxes, caragol punxós, caragol punxent, caragol de punxa. Hi ha diverses denominacions per a un mol·lusc, que ha sigut una de les estreles de la... Això és xiva i així hi ha amelers, hi ha oliveres i també hi ha vinya. Però sobretot el que hi havia són garroferes. Moltes d'elles encara es conserven i una ha resultat ser ben especial. Domingo, el mestre esporgador. Com està la criatura? La criatura, per als anys que té... Què m'aconselles? Que vagis a la panaderia de Vicent. Al Fort de Vicent? Sí, i menjaràs uns pastissets boníssims. Vaig a preguntar per ell. Hola? Pasa, que pareixes bona persona. Home, clar que sóc una persona. Un camp temàtic de tomàquets on s'estan cultivant més de 25 varietats i en total hi ha 1.800 plantes. El camp és el de Julio, bon dia. Bon dia. L'objectiu és trobar la millor tomaca del món. I això com es fa, a veure? Doncs porta molt de temps cercant llavors. Això és Magrana Mollar d'Elx, un producte que té denominació d'origen protegida i el que primer volem saber és què té d'especial esta magrana. Nosaltres en Terra Viva estarem molt pendents de l'evolució d'aquestes 25 varietats de tomaca perquè pot ser la millor tomaca del món està així a Cabanes. Ens n'anem ara a una balconada a la mar preciosa, tan preciosa com la persona que està allí, Clàudia Argent. Joan, estava buscant la llibreta, que la tinc per així, perquè jo sóc home de llibreta, assista la llibreta. Vos parle avui del quadern digital perquè la veritat és que estan els llauradors molt preocupats, perquè alguns d'ells, algunes explotacions, hauran de tindre operatiu aquest quadern digital a partir de l'1 de setembre. Hola, Joan, mira, a Montanejos hi ha 5 empreses de turisme actiu i una de les activitats que ofereixen és el senderisme. Hi ha 9 rutes. Esta en la que estem nosaltres és una d'elles, calor al principi i pluges després. Però ara ens n'anem a vora mar perquè allí està Clàudia Argent al Campello per a parlar-nos, Clàudia, d'un mal de cap que tenen els banyistes. A veure, Joan, si la setmana passada vaig estar en les aigües termals de Montanejos i no vaig tastar l'aigua, res t'hauria de fer pensar que avui anava a banyar-me. Això sí, molts turistes sí que ho han fet, perquè així Irma es pot prendre el bany tot l'any. I després de tot aquest procés, així tenim els primers taps ecològics del món. Això és una llàstima que es quedi ahí, no?
Clar que sí, anem a ser... També estem a Vistabella del Maestrat perquè Joan Milian, a pesar de la pluja, crec que està preparant-nos plans per al cap de setmana. Miguel, t'ajudo jo, val? Que és el que té la llenya d'estes vinyes. La llenya de vinya... Roger, he tingut la idea de canviar la llenya per estes copes. Agafa una. Pues de cine. Una per a tu, una per a Miguel. El Roger, per acabar, anem a brindar per un celler que es preocupa tant per fer que la terra estiga tan viva. Salut. Salut a la vostra. Esta caseta s'anomena coetera. És una construcció que s'usava per a emmagatzemar la pirotècnia que s'utilitzava per a lluitar contra el granís. És la 1:10 de la vesprada, això és Terra Viva, això és A Punt, imatges en directe des d'Ontinyent. El que veieu és el riu Clariano. Feia molt de temps que este riu no portava tanta aigua, ens diuen els veïns i les veïnes que Hola, Daniel. Com estem, Àngel? Molt bé, encantat de conèixer aquesta història de les coeteres. Esta és la número 12 de quantes? De 189. Daniel, això apareixen els coets, estos dels dibuixos animats. Els del Coyote, els de marca Acme. Escolta, ja això com s'usava? Un poble està a la Ribera Alta, l'altre a la Baixa, i als dos se'ls separa el barranc del Tramusser. Avui, dos pobles que fiten, Benifaió i Almussafes. Un d'ells és el meu i intentaré que no es note. Vos parle de la processionària, perquè ara a les portes de la primavera esta eruga entra en la seva fase més crítica, perquè és quan baixa dels pins i continua cap a terra. Per a Terra Viva torna a Moncofa per a parlar d'estes tomaques que ens diuen que són molt saboroses, però sobretot de la història de Vicent, un llaurador que amb 81 anys ha dit que esta és l'última collita. Vicent, per on estàs? Així en l'última tira, estic collint tomates. Vine pa casí. L'última, per ahí. Això m'ho dona Vicent per a tu, esta caixeta de tomaques. Ah, perfecte. I què tenen aquestes tomaques, tu que les has tastat? Però continuarem fent alguna pels amics i per casa i per algun altre que li I per la agradi. gent de Terra Viva, quan va. vinga per ací. Terra Viva sempre pot comptar en que mentre vigui jo pot tindre tomates meues. En Terra Viva tindrem tomaques de Vicent encara. Si viu, si Sí, viu. home, sí, clar que viu. Home, tota la vida tenies que haver vist. Tota la vida viuràs. Hem d'acabar el programa i nosaltres, jo em quede tastant el vi. Joan, esta és la forma d'acabar avui des d'ací. Bé que fas. Moltíssimes gràcies, Àngel.